Jo crec que ens vàrem moure tant com vàrem poder. Clar, nosaltres no som un partit, això la gent ho ha d'entendre. I nosaltres hem intentat trobar un mínim comú denominador ideològic que ens permeti entomar el repte d'alliberament nacional. Els que estem en els Junts pel Sí estem convençuts de que no es pot fer l'alliberament nacional sectorialment, sigui des de la dreta o sigui des de l'esquerra. Nosaltres pensem que hi hem de ser tots. No? Dic tot això perquè quan nosaltres ens posem a negociar no representem un partit, representem una coalició amplíssima i per tant ens és difícil moure. La CUP també li és difícil moure perquè ella sap que alguns dels paràmetres que estan en els seus programes, etc., són inabordables en aquest període. I després hi ha un altre factor que apareix en les discussions que també ens dificulta i és que en realitat els negociadors, per dir d'una manera, de la CUP, que sempre van demostrar molt de respecte i molta coherència i molta preparació, si he dit de passada, i fins a un cert punt ganes d'entendre's, jo crec que sincers ganes d'entendre's, tenien un problema afegit a l'hora de negociar tal com s'entén en la política, no? I és que ells no tenen sobirania de decisió. Jo crec que ningú de la CUP es pensava que serien determinants. I en la campanya electoral afegeixen una condició que no era programàtica, jo crec que molt pressionats per Catalunya Sí que es pot, que els acusava de que posarien en el poder un president que representava les retallades, etc. I aquest factor apareix durant la campanya electoral, no abans. Abans hi ha documentació on grans representants, inclús de l'ala que se'n diu dura, que jo no crec que sigui la dura, sinó que és una altra ala, deien que precisament la qüestió presidencial era, em sembla que les paraules eren ridícules perpèntic, no? Que es posaria el president que convingués i que donguessin les eleccions.